Primer de tot, agrair a totes les persones de Molins de Rei que han exercit avui el seu dret a vot i que, per tant, han participat en la festa de la democràcia, que no és altra que la d'escollir el que ha de ser el nou govern i el nou alcalde de Molins de Rei. Des de Junts per Molins està clar que no hem obtingut el resultat que esperàvem, un resultat molt millor. Creiem que teníem un projecte il·lusionant, que teníem un projecte que era bo per Molins de Rei, el continuem tenint i estem convençuts que d'alguna manera o altra doncs, podrem ajudar que qui hagi de formar govern doncs, pugui creure en aquest projecte, perquè és un projecte que té una mirada llarga i un projecte que creiem que ha de ser important per Molins de Rei i sobretot pel futur del nostre municipi. Està clar que no hem tingut els resultats que volíem, que esperàvem. Està clar que també que la fragmentació del vot, apareixent un partit més dintre del món independentista, doncs no ha ajudat i possiblement el vot nacionalista, en sentit en clau espanyola, doncs ha aconseguit doncs, fer una major utilitat en el seu vot. I està clar que en aquest sentit el PSC doncs, ha estat el partit que m'ha sortit més afavorit i primer de tot doncs, felicitar el Xavi Paz perquè ha guanyat les eleccions a Molins de Rei i és de justícia doncs, reconèixer que ha fet una molt bona campanya, que ha estat present a molts llocs i que per tant doncs, ha aconseguit aquest recolzament de la gent de Molins de Rei que els altres no hem aconseguit. I això ho hem de dir perquè ha estat una realitat i aquí nosaltres el que ens toca és lluitar doncs, per continuar treballant per veure si podem entrar a un govern on hi hagin diferents sensibilitats i un govern on es pugui parlar de futur a Molins de Rei. I us heu plantejat com podria ser aquest govern? Quins partits el podrien formar? Encara no hem fet aquest anàlisi. Properament ja quedarem dins del partit per valorar primer de tot nosaltres el resultat, interioritzar aquest resultat que hem tingut. Coincidim amb que no ha estat el resultat que esperàvem i, per tant, primer de tot fer l'avaluació i veure realment quines són les dinàmiques que podem generar a partir de llavors per veure si podem entrar a govern amb diferents forces polítiques.